Sota el lema del Delta de Casa de Tots, el 18 de novembre, amb una pallada popular a l'Hospitalet de l'Infant, es va donar el tret de sortida a les quartes jornades de l'arròs, organitzades per l'Associació de Restauració de l'Hospitalet de l'Infant i la Vall de Llors, amb el suport de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant i d'Arròs Montsià. Doncs la importància que té aquesta quarta jornada de l'arròs al municipi és, sobretot, la desestacionalització de la temporada, és molt important. La col·laboració público-privada entre els gremis també és molt important. Cal dir que, primer, que des de turisme estem molt contents perquè la restauració i la gastronomia és un puntal primordial per al desenvolupament turístic. L'acte inaugural va agrupar més de 150 persones que van poder degustar d'un plat d'arròs fet al moment i de música en directe a càrrec del DJ Òscar Sánchez a la plaça de la Marina. Doncs aprofitar una mica la bona temperatura, el sol de Tarragona i d'aquí d'Hospitalet de l'Infant, i això, que al final la gent surti i a nosaltres, com a restauradors, tinguem una miqueta més de feina aquests dies, aquests mesos que no treballem tant. En aquesta edició hi participen un total de 12 establiments de restauració de l'Hospitalet de l'Infant, on en cada un d'ells s'hi oferiran diferents receptes sabroses d'arròs. L'associació és ajuntar-nos una mica tots els restauradors, els restaurants que treballem amb l'arròs i donar-li una mica d'un valor afegit a aquest producte tan bo i entre tots pues, treballar el producte i, bueno, i cada restaurant funciona d'una manera diferent, però cada restaurant fa el seu tipus d'arròs. Inclús hi ha restaurants que ha fet una recepta dolça, un arròs dolç. Les jornades s'allargaran fins al proper 26 de novembre.